Hola Toni, que em sents? Val, molt bé, perfecte. Ara a la intro et donaré les ordres jo. Preparada càmera 3, enfocant el Toni. Caironita, Cairon de Donetsk, pel sumari, preparats? 5, 4, 3, 2, 1... Puja'l, parlant, Toni. Bona nit. Acord internacional per aturar l'escalada de violència a Ucraïna. Rússia, els Estats Units i Preparada la doble finestra per connectar amb Donetsk. D'entrega d'armes dels grups il·legals i el retorn d'edificis ocupats, a canvi de més autonomia per les regions russòfones. Anirem en directe a Donetsk per saber com s'ha rebut l'acord. Anem a càmera 3, parlant, Toni. I el govern andalús nega que el frau amb els cursos de formació pugi a 2.000 milions d'euros, però reconeix irregularitats en una cinquantena de casos. Entre els investigats podria haver-hi gent vinculada amb el cas dels EROs. Efecte. 3 mariners morts i 2 de desapareguts en el naufragi d'un pesquer portuguès davant la costa d'Astúries. Els equips d'emergència han pogut rescatar la resta de la tripulació. Dins a l'A. Detingut un dels caps de la unitat antidroga de la Policia Nacional a Lleida per presumpte tràfic d'estupefaents i revelació de secrets. Efecte. Neymar i Jordi Alba estaran 4 setmanes de baixa després de lesionar-se en la final de la Copa. L'afició culer demana canvis després de la derrota contra un Real Madrid superior. Càmera 3, parlant. I veurem els preparatius de la processó de Dijous Sant a Sant Vicenç dels Horts, plena de nostàlgia per la Setmana Santa d'Andalusia, d'on provenen molts dels participants. Dins. Tenemos un cartelón de los saeteros a nivel de todo y anirem a la careta. Que no hay quien nos iguale. Hay cofradías que destacan por sus tronos, su orfebrería, su banda de música. Nosotros siempre hemos hecho hincapié en el cartel de los saeteros. Dins careta. Molt bé. Ja pots anar a seure, Toni. Molt bé, molt bé. Sobre el paper hi ha un acord prometedor sorgit de la cimera d'avui a Ginebra perquè Ucraïna, Rússia, la Unió Europea i els Estats Units s'han establert unes mesures per rebaixar la tensió. Al voltant d'aquesta taula, les converses s'han prolongat més del previst i amb resultats.